Moltes gràcies per haver vingut i donar la paraula al meu diputat, Jordi. Molt bé, molt bon dia. En primer lloc, doncs, agrair la presència del president de la Diputació, Toni Gaspar, secretari autonòmic de Turisme, amic Francesc Colomer, als meus companys diputats de la Corporació i a tots els mitjans de comunicació, alcaldes, regidors, tècnics de turisme, que heu vingut ací a veure, no?, a veure aquesta nova imatge que des de la Diputació de València, de la seva marca turística, volem oferir com una eina de treball, no?, com un paraigües que aglutine a totes les destinacions turístiques que englobem la província de València i que també tenen que anar encardinades, com no, en eixe tot, que és la Comunitat Valenciana. A l'hora d'emprendre l'acció de fer una nova marca, ens plantejàvem primer, doncs, qui té que fer-la, no? I en això de la llei de contractes tan xula que tenim els polítics, en allò de veure com un polític pot dir quina empresa és la que ha de fer aquesta marca, volíem també tindre un gest o tindre també, doncs, ficar damunt de la taula una realitat, no? I tots sabem que València va ser capital mundial del disseny i que hi ha una associació que està encarregant-se, no?, de que això sigui una realitat. Pues el que hem fet des del patronat és signar amb aquesta associació un xicotet conveni de col·laboració i ens han gestionat ells el procediment a l'hora d'elegir l'empresa que va fer i que ha fet, en aquest cas, la nova marca. S'han presentat en dins d'aquest procediment més de 24 empreses i al final, pues, vam elegir a l'empresa Gimenogràfic, que estan així entre nosaltres, que són els que van a fer-nos la presentació d'aquesta nova marca, una marca que busca un relat diferent, no? Un relat que és, primer, ficar damunt de la taula una realitat, que és el tiró que avui en dia té València Ciutat com a destinació turística, i que el paper que ha de fer València Turisme ha de ser irradiar tot aquest èxit que hi ha així en València Ciutat per a que arribi a la resta de destinacions turístiques de la província de València. Això és el nostre relat i que, evidentment, irradie a la resta de la Comunitat Valenciana. A més, volíem una marca que ha de conviure irremediablement amb les altres marques turístiques en les que sempre apareixerà. I és una realitat. Sempre anem al costat de la Comunitat Valenciana, sempre anem al costat de Visit València i buscàvem que la marca tinguera un que dir, no?, i que tinguera una relació tant en la ciutat com en la comunitat. I bé, jo crec que ho hem aconseguit. És una marca molt dinàmica, que va donar molt de joc. A més, el cromatisme també volíem que anar anugat en aquesta nova estratègia que tenim tots i que hem de ficar-nos entre sella i sella, com m'agrada dir a mi, que és la sostenibilitat. Aquests colors, no?, aquests ODS, tenen que estar també en la nostra marca, perquè al final el que busquem és que ser una destinació turística i que siguem sostenibles. Els recursos són limitats, si cada vegada creixem més, si cada vegada tenim més visitants, si esgotem els recursos, deixarem de tindre visitants. Per tant, hem de ser conscients que més turisme també significa ser més responsables en la gestió dels nostres recursos de cara a que siguin permanents i que cada vegada puguem seguir creixent turísticament sense que això afecti el territori. I bé, jo no vull fer més llarg perquè després hi haurà més intervencions i com hem vingut a veure la marca, jo ja tinc ganes d'ensenyar-vos-la, així que dono pas a responsables de Gimenogràfic per a que ens facin la presentació. Moltes gràcies. Hola, buenos días. Soy Ricardo de Gimenogràfic y voy a explicar brevemente el proceso de creación de la marca. Bueno, lo primero, la primera vez que nos reunimos con la gente del patronato, nos dimos cuenta que tenían un trabajo ya muy adelantado, habían hecho un estudio para definir la estrategia de los próximos años. Entonces, sobre ese estudio vimos que había una lista de valores y sobre esa lista de valores escogimos cuatro conceptos que nos ayudarían a desarrollar la marca. El primero de ellos era aprovechar el tirón de Valencia Ciudad y extenderlo a toda la provincia.
Como han dicho, Valencia ya está muy madura turísticamente, atrae mucha gente y queremos que ese turismo se extienda por el resto de la provincia. Este va a ser el punto principal que nos ayudó a desarrollar el concepto. El siguiente concepto que queríamos era crear una marca coherente con las marcas turísticas actuales. No queremos crear una marca disruptora, no queremos crear nada diferente. Queremos algo que grite, otra llamada de atención. Queremos sumarnos a las marcas que existen actualmente y crear un poco de sinergia con ellas. El tercer punto era convertir la marca Valencia Turismo en aval de calidad. Queremos construir una marca que esté bien hecha, bien construida, que sea robusta y que se pueda aplicar bien y que pueda pasar por todos los actores dentro del turismo y que no se deforme, que no parezca floja. Y por último, transmitir al turista un relato unificado basado en conceptos y experiencias. Esto lo pasaremos un poco a lo que es la imagen gráfica, es decir, cómo la marca actúa cuando se promociona, cuando está animada, cuando está en internet, cuando es un audiovisual, ¿vale? Entonces, bueno, el primer paso que hicimos era, como comentaba Jordi, era ver un poquito cuál es nuestro espacio, dónde nos situamos. Tenemos, por un lado, marcas como la Comunidad Valenciana, que es de toda la comunidad, y VLC Valencia, Visit Valencia, que es de la ciudad de Valencia. Entonces, íbamos a estar ahí un poco entre medias. Esta forma de situarlas horizontalmente no es así realmente, es un poco más transversal, pero para lo que nosotros intentábamos, queríamos situarnos ahí en medio. Entonces, empezamos a ver qué códigos, qué lenguaje utilizan estas marcas, cómo el cuadrado simboliza la ciudad de Valencia, cómo esta curva de la palmera, al principio lo hicimos nosotros también pensando en la geografía, en el Golfo de Valencia, en la curva del Golfo de Valencia, y una cosa muy importante también es la palabra Valencia, cómo se representan las dos. Entonces eran tres símbolos, tres objetos con los que queríamos jugar, empezar a jugar. Y nada, el siguiente paso que empezamos a hacer era el punto uno del concepto, es cómo transmitir gráficamente ese concepto de que tenemos un turismo en Valencia y vamos a dirigirlo, una direccionalidad, hacia toda la provincia. Entonces empezamos a hacer como si fuera unas ondas expansivas que nos acababan dibujando una forma que nos recordaba mucho a la provincia de Valencia. Y que nos gustó mucho, era muy robusta, era muy impactante y nos parecía una ventana donde ahí dentro podían pasar muchas cosas, muchas experiencias, muchos relatos. A partir de ahí lo que hicimos fue convertir ese cuadrado que simbolizaba la ciudad de Valencia en la palabra Valencia y llevarlo un poco a su formato final, que era este, con el nombre Valencia y el apellido de Turisme. Aquí teníamos lo que es la marca a una tinta. Y como podemos ver, pues es una marca robusta, es un aval de calidad, es una marca bien construida, nos puede funcionar perfectamente. Vale, pues empezamos a trabajar con esta marca y ya nos metimos en el color. Lo primero que vimos es que Valencia es una tierra multicolor. No podemos evitar que nos venían muchos colores a la cabeza. Nos venían los rojos de la fiesta, de la gastronomía, nos venían los azules de las playas, del mar, del cielo. Y nos venían también pues, los otros colores, los verdes, de la albufera, de la huerta. Todos esos colores nos venían aquí. Y nos dieron pistas para hacer esto que estamos haciendo, que es la imagen gráfica, lo que contaba al principio. Cómo esa marca va a enseñar dentro de esta ventana un montón de experiencias, un montón de relatos. Pero teníamos que definirnos y hacer lo que es la marca atemporal, institucional, fija, que va a representar a la institución, la inamovible. Entonces, nos basamos en un color que para nosotros se nos adaptaba mucho a los primeros valores, conceptos que teníamos. Y nos ceñimos al naranja, como esta sería la marca definitiva, la marca institucional, en su color definitivo. Vale, el último prueba que hicimos fue volver a la estructura que habíamos hecho antes y verla, compararla con nuestros compañeros de viaje, con las marcas que vamos a tener siempre al lado, firmando en fotocalls, en carteles. Comparábamos con la de Comunidad Valenciana y con la WLC, y veíamos que efectivamente ocupa su espacio, no se da codazos, se lleva muy bien con las dos, y con lo cual estábamos contentísimos. En definitiva, esta es la marca, la nueva marca del patronato, la marca de Valencia Turisme. Nada más, hemos traído una pequeña animación, una pequeña cartela, que funcionará, pues, por ejemplo, cuando la marca se tenga que autoexplicar sola. Entonces, nada, queríamos enseñarla un poquillo, cómo se crea, es lo que hemos hablado. Y aquí ya vamos a empezar un poquito cómo funcionaría cuando tenga que animarse, de contar experiencias, relatos, cosas que pasan aquí dentro. Ese será un poco
el punto que le demos, contar historias, que ahí dentro pasen cosas, que haya colores, que haya eventos, que haya publicidad, pero cuando la marca funcione como institucional, será esta. Nada, muchas gracias. Creo que quería hablar, Francesc, ¿lo ves? Sí. Moltíssimes gràcies, president de la Diputació, diputat de Turisme, alcaldes, amics, gent dels mitjans de comunicació, Toni, Bernabé, Evarist, conjunt d'amics de tot l'ecosistema, no? Públic, privat, social, que fa possible el fenomen del turisme al nostre territori. Estic molt content de que m'hàgiu invitat, Jordi, perquè crec que és un dia que posa de manifest moltes coses. La primera és la capacitat d'interceptar el talent que hi ha en el nostre territori. La primera gran notícia que vull compartir és la pròpia presència de Pepe Gimeno, del dissenyador. Has fet abans una explicació molt cabal. Pepe Gimeno, que va fer en el seu moment, fa ja més de 30 anys, la Palmera, que és la gran icona que ha lograt sobreviure a tots els canvis, transformacions, evolucions, revolucions, tot el que hem viscut els valencians i valencianes del nostre territori en els últims 30 anys. Si hi ha un símbol, que símbols els hem de fer les persones, les societats, les institucions, no per a pegar-li els símbols identitaris, per a pegar-li el cap a l'altre, sinó per a entendre la identitat com un fet generós, obert, cosmopolita, tolerant, empàtic. Al capdavall estic parlant del tarannà dels valencians i valencianes, de nosaltres, no? Però si alguna cosa ha atrapat en la història des de la simbologia, no? Des del món de les marques, el que és l'essència que ha de perdurar, que ha sabut unir, identificar, ser un espai pacífic de trobada, un espai troncal que ha harmonitzat la nostra identitat, la nostra projecció al món, és la palmera. La palmera de Gimeno, permetràs, la palmera de Gimeno, el creador, i la palmera de la comunitat, la palmera del turisme, que el turisme sempre serà un punt de trobada, un tema d'estat, un punt d'intersecció, que té més sentit que mai parlar d'aquestes qüestions en l'era de l'internet, de la red que atrapa, que ens cohesiona, que fa que puguem compartir. Esta marca és per a compartir, Jordi, evidentment que sí. La convivència de les marques, en el relat tècnic que heu fet, veiem la seqüència harmònica, la convivència de les marques. La llei de turisme, oci i hospitalitat que ens hem donat tots plegats parla de construir un sistema modern, avançat de marques, de convivència de marques, intel·ligent i modular, on sigui possible la sinergia i la suma productiva. Per a què? Per a ser rellevants en aquest món global que castigarà aquells que gestionen únicament rutina. Una marca que és, al final, una marca la consagra al mercat. La consagra, i què és el mercat? El mercat és gent prenent decisions d'on anar a fer turisme, d'on viatjar en la seva família. Això és molt important. Una marca habita en la voluntat, en l'imaginari col·lectiu, en els sentiments, en la capacitat de dir estime, me motiva, m'inspira el viatge a aquesta comunitat. I en el branding, que és l'art de construir marca, en l'arquitectura de marca, que és en el que més ens tenim que aplicar, carreguem aquesta simbologia d'emocions que al veure la gent, al veure la palmera i al veure el que avui se presenta, puguen evocar. Doncs això, efectivament, clar que sí, els ODS, l'autenticitat, la mediterrània, el viure una manera diferent de ser i d'estar en el món, la gastronomia, l'horta, l'albufera, patrimoni, la cultura, la identitat, allò que no té rèplica en el món, allò que no es pot clonar, perquè aquesta marca, una marca naix, creix, també se desgasta, es devalua, se rearma, se reestructura. El que estem fent ara, d'alguna manera, és això, els valencians, no? En aquesta província, en la seva voluntat generosa d'interpretar que València Capital és un gran transatlàntic. Funciona molt bé arreu del món. Ha guanyat, és el gran moment de València. I la responsabilitat de la província és fer, i de nosaltres també, que fluïsca en tot el territori, no? Que el turista viatge i conegui molt més enllà de la ciutat. I la província és un gran escenari, una gran fàbrica d'emocions. I jo crec que aquest és el deure que tenim des del punt de vista del branding, però també del punt de vista de la gestió, de la governança, del sector i del territori.
D'això va la convocatòria d'avui, que jo estic molt content de participar amb vosaltres. Carreguem la marca i tota la nostra governança, que és magnífica amb la Diputació de València, carreguem-la de credibilitat. Jo sempre dic que la llei de turisme i hospitalitat ens favore que l'hospitalitat també és un atribut, també és un element d'arquitectura de marca. L'hospitalitat mediterrània que hem de reivindicar, que hem de reivindicar la capitalitat de l'hospitalitat, que és una manera tolerant, oberta, de construir la indústria turística, d'interactuar en el foraster, en el desconegut. La palmera també evoca la gran hospitalitat de la Mediterrània. Pues jo crec que això, que són qüestions i valors sagrats, els hem de cuidar d'una manera extraordinària, no? La credibilitat. La primera mostra d'una hospitalitat creïble és no mentir, és no enganyar. Si parlem d'ODS, cuidem el territori. Si parlem de gastronomia, cuidem la cultura gastronòmica. Cuidem, com feu també en la Diputació, els nostres professionals, etc. No? Per tant, credibilitat i reputació. Al final, el valor real d'una marca, d'un projecte, d'una empresa, un col·lectiu humà, d'un territori turístic que vulgui perdurar en aquest món global, la reputació és el 80% del valor d'una empresa, un territori, d'un projecte. Per tant, fem que tot el que avui presentem sigui veritat. No? Jo estic convençut, estimat president, que així serà. Moltíssimes gràcies per convidar-me. Molt bon dia a tots i totes i bon any. Secretari autonòmic, vicepresident del Patronat i diputat de Turisme, diputats i diputades de la Diputació, vicepresident, alcaldes, alcaldesses, també veig per ahir el director de València, de Visit València, Els Gimeno, altra vegada se tornem a veure. La veritat és que vaig tindre l'experiència com a diputat de la plaça de Bous de viure la creació de la marca de la plaça de Bous, va ser una experiència i esta l'he viscut a través de Jordi i també ha sigut una altra experiència. Se tornem a veure, no?, en la Diputació i creant una nova marca. Espero que este any també siga l'any de la creació de la redefinició també de la marca de la Diputació de València, que ja li toca redefinir-se. Enguany serà, si no passa res, és la intenció des de l'equip de la Diputació redefinir també la marca, li toca. Ja han passat molts anys en la mateixa marca, ja està molt confundida i n'hi ha que donar-li la imatge, estem ja al 2020. Bé, la veritat és que comença l'any i quan comença l'any a la Diputació i bueno, també a la Secretaria Autonòmica, pues, el primer que comencem és amb Fitur i comencem amb l'aposta a punt de tot l'any turístic, no? I amb pressupost nou, amb totes les delegacions, amb les piles posades, i enguany damunt, amb una nova etapa, al front de Jordi, al front d'un alcalde turístic, un alcalde que coneix el turisme de primera mà i que té aquesta essència turística, i una nova etapa que també comença amb una nova etapa, pues, com vegeu, amb un logotip nou, un logotip que jo que ressaltaria una cosa, heu vist que s'ha concebit com un uno. Els tres logotips són uno. Realment van els tres junts. Això és una declaració d'intencions, com en tantes altres coses, com aquestes coses que a vegades vos comente. No podem anar cada un a la seua. Els diners són de tots i han de servir per a millorar el que és de tots. I moltes vegades caiguem en els reinos de taifes en què cada institució fa el que creu convenient i al final no se dona en compte que el que estem fent és diametralment opost al que està fent un altre. Això és el primer que s'ha de començar. Encara que són tres logotips, són uno, i és València, i és el que es portem a l'exterior. I això és el logotip, però en essència estan les polítiques que fiquem en marxa, que ens són coordinades, perquè no té cap sentit que la Diputació vagi per una banda, la Generalitat vagi per una altra i la Ciutat de València per una altra. No té cap trellat això, perquè després el que ve de fora no té per què saber que així n'hi ha tres institucions. El que sap és que ve a gaudir de les experiències que li facilita el nostre clima, la nostra gastronomia, la nostra cultura, i quan aterra així, no té per què saber com s'organitzem així. No té per què saber-ho. Si vol saber-ho, li ho explicarem, però no té per què saber-ho. Això se diu coordinació i lleialtat institucional, que en el temps que corre fa molta falta. I que alguns, a això li diuen que uns actuen de caixer automàtic d'altres. No. Actuem en lleialtat. I actuem en trellat. Quan no s'actua així és quan no n'hi ha trellat. Això és començar a actuar amb trellat.
i que algun dia aquestes marques poden ser una perfectament. O que estiguin les tres tan juntes, que al final, com tantes coses que passen a la nostra història, un dia s'ensamblen les tres. Si la palmera ha durat ahir 30 anys, pues un dia acaba una sent part de la palmera. Perquè al final estem per a servir a la gent, servir a la gent que forma la nostra comunitat valenciana. Uns des de la província, uns des de la ciutat, uns des de la comunitat autònoma. Però això és el final de tot. I quan perdem el final, pues comencen a desbaratar-se tots els assumptes i comencem a veure pues, desbarajustes, i perdonem l'expressió, com és que veiem moltes vegades a la televisió, en els parlaments, en els congressos, els diputats, etc. Estem per a servir, per a coordinar-se, per a utilitzar els diners de la millor manera possible i per a fer que la gent que en altres llocs del món vol viure experiències així, les visca de la millor manera possible. Tots, pensen com pensen, vinguen d'on vinguen, estimen com estimen, però que quan vinguen així se'n vagin pensant que han vingut realment a un lloc que no van a oblidar mai. Per això anem a treballar coordinats, per això anem a deixar parlar els que saben. Moltes vegades parlem més els que no sabem que els que saben. Pensa que el turisme han de parlar els que saben, molt més els que saben, i els demés, doncs, un pas arrere i deixar que els que saben com està evolucionant el món del turisme, els que saben el que s'ha de fer, ens il·lustren. Els altres estem per a coordinar les polítiques i estem per a administrar els recursos. Però l'economia deliberativa està molt bé, no la impositiva, la deliberativa. Així que enhorabona al patronat, enhorabona a aquest organisme autònom de la Diputació i a tot el que treballa per a ell, per aquesta aposta. Enhorabona ja per anticipar per tot el treball que teniu que fer sempre a contrarellotge per arribar a Fitur, i enhorabona per tota la planificació que teniu amb moltes novetats per a tot l'any, perquè, clar, les noves etapes i les noves persones no deixen enrere tot el treball que han fet els anteriors, que n'han fet molt i molt bo, però obrin horitzons nous, i Jordi ha vingut, el nou diputat ha vingut en molts horitzons nous i ens va sorprendre moltíssim i molt coordinadament amb la Secretaria Autonòmica durant aquest any de 2020. Així és que es veurem quasi tots, suposo que per Fitur, i durant tot l'any en totes les coses que ens sorprendran. Moltíssimes gràcies. Sí.